El meu personatge és el Jan i és un publicista vingut no a menys, sinó molt a menys, però ell no n'és plenament conscient d'això. Llavors, clar, hi ha un contrast molt heavy, molt graciós amb el Pol, que és el que representa els temps moderns, les noves tecnologies, la modernitat, i amb el meu personatge que és el Jan, que no sap el que és un smartphone, que generen situacions bastant surrealistes, gracioses i que contrasten. Té el porte, té la perspectiva, la sensació de que ell domina la resta, és el millor, és el líder, és el que se'l rifen, quan en veritat fa 10.000 anys que no rep cap projecte en caralluts, però com que en va fer un de molt bo a la seva època, ell creu que encara això ho pot recuperar. ¡Ay, qué bonito! Estimo la càmera m'estima.